Tal com mana la història, el desembarcament de les naus cristianes a la badia de Santa Ponça ha dut a un primer enfrontament que han guanyat les tropes mores a peu de la Creu de Santa Ponça. El desembarcament de Jaume I, amb les forces de catalanes i d'Aragó, que van venir aquí a desembarcar per llevar els moros de la illa de Mallorca. Però vamos, que van enganyar els cristians cada vegada. Se van repartir les terres i això va ser tot. Alguns venien amb la lliçó ben apresa i d'altres han acudit a la festa per saber-ne un poc més. Claro, que está muy bueno para que la gente sepa cómo fue su historia, ¿no?, del pueblo. Maravilloso, maravilloso. La gente lo vive, todos, los de aquí y los de fuera también. O sea, hay mucho extranjero, mucho peninsular y la verdad es que se vive mucho. Hi ha, però, qui ha optat per voler modificar la història, per voler endur-se la victòria al seu bàndol. Aquesta primera batalla l'hem guanyat nosaltres els moros. I enguany me pareix que els guanyaran tots. No sé, hi ha un rum-rum-rum-rum que se sent per tot, que enguany me pareix que guanyarem. Així que els moros som els millors. Hem guanyat, ara més, més! Contra els moros! Estava venuda, hem de fer la història, però bueno, enguany canviarem la història i la batalla de la platja grossa guanyarem. Eh que sí, Toni? Sí. Abans de la batalla final, la desfilada de les colles, el ball dels escamots i els gegants han acompanyat les tropes mores i cristianes per l'avinguda Rei Jaume I i la Gran Via Puig de Galatzó per acabar de recrear la fita històrica.